Espurnes d'arxiu. El Consell Permanent de Puig Cadafalch Falc a la Mancomunitat, 1917. El 29 de novembre de 1917, Josep Puig Cadafalch Falc va succeir Enric Prat de la Riba, nascut justament aquell dia de 1870, com a president de la Mancomunitat de Catalunya. Resseguim la imatge oficial? A l'extrem superior esquerre, hi ha Josep Maria Espanya i Xirat, Viella, 1879-1953, advocat aranès, futur conseller de Governació de la Generalitat, que es va exiliar perseguit pels anarquistes en 1936 i va morir a Colòmbia. A sota, l'empresari conservador Anselm Guasch i Robuster, Valls, 1866-1932, actiu a la Diputació de Tarragona, que va presidir en diverses etapes, acabaria integrat al Partit Republicà Radical de l'ERU. Just a sobre d'en Puig hi apareix el metge Josep Mestres i Miquel, Vilallonga del Camp, 1868-1949, també president de la Diputació de Tarragona, 1911-1919. Acabaran els rengles d'Esquerra Republicana. Al seu costat hi ha Martí Inglés i Folch, Vilaverd, 1862-1928, representant Girona, agent de duanes, procedent de la Unió Federal Nacionalista Republicana, va presidir puntualment el Consell Permanent com a degà del grup. A l'extrem dret hi trobem el conseller de Treball, Josep Ullet i Altimir, Serinyena, 1888-1930, advocat protagonista de la Setmana Tràgica. El 1921 va patir un atemptat del Sindicat Lliure que el va obligar a retirar-se. I just a sota l'advocat i propietari, conseller d'Hisenda Francesc Bertrina i Roca, Calella, 1870-1947, impulsor el 1919 de la Federació Monàrquica Autonomista, un partit conservador proper a la Lliga Regionalista. Sota la centralitat del nou president Puig i Cadafalch, doncs, formen part d'aquell Consell Permanent figures d'una pluralitat ideològica i de trajectòries polítiques molt notables.